és el que parlàvem esta setmana. Jo no he fet quantificació de coses perquè no sabem com té que quedar la resta d'equips que estan baix. Igual en este mos salvaríem. Si ja per tot el món ja estem salvats. Vull dir que no puc fer això. El que està clar és que en dos pot ser, i per això el pavelló devia d'estar com ha estat avui, la gent com ha estat avui, el vostre treball de tota la setmana per a que el pavelló s'omplirà i nosaltres treballant en la pista com hem estat. No ho sé, esperem que el menys possible. Pareix que s'ha fet mala